nice. Comercial. Aquí veus comercial. Em podeu dir el nom d'una de les vostres peces? Un quart. Un quart? Molt bé, un quart. Algú més el té, un quart? Ui, molt bé. I com ho podem comprovar que és un vuitè? Com? Podem comprovar-ho sortant tots els vuitens i si formen una unitat sencera voldrà dir que és veritat. Anem a fer-ne una de més difícil. 5 sisè. Com la fem? Agafant 5 trossos d'un sisè. I què vol dir el 5? El número de talls que tenim. Així, apuntem que el 5 numera perquè ens diu el nombre de talls que tenim. I el 6 què ens diu? Que són sisens. Ens diu què són? Ni meitats, ni quarts... Són sisens, per tant, ens diu el nom. Per això en diem numerador i denominador el nom de les peces. Agafeu una peça de cada color, una de cada color, que seran fraccions diferents, i les ordenem. Vinga. Exacte. Em deixes aquí amb el xatre. I tu? Jo no faig amb... No tens cosa? Aquí t'has equivocat perquè un quart hauria de ser una mica més gran perquè ha de ser un quart de rodon. Ah, bueno, pues sí, no? Així? Més o menys? Sí, jo crec que sí. Si no fes una rodona i parteix-la en quatre parts. Potser quedaria millor. Ai, sí, que s'ha partit per 6 trossos. I si tornes a juntar 6 trossos és una unitat. Clar. Què has fet? Els has ordenat? De gran a petit, sí. A petit a gran? A baix he posat els més grans i després he anat pujant i anat posant un damunt de l'altre. Això és un terç? Ah, és veritat, que fa més de 90 graus un terç. I com ho saps que aquesta és un terç? Perquè ficant-les tots els terços aquí em donen una unitat. Molt bé. Què has fet aquí? 5 anys. No, però res, això no és igual. Sí, és que... Quart. Molt bé. Llavors això és un sisè, no? Aquest? Això és un sisè. Sí. Molt bé. 3 en una meitat. Si fessin tots serien 6. Quan he tingut els quarts, els he partit per la meitat. I aquí has fet? Has fet els vuitens? Sí. Totes aquestes coses que heu descobert, anem a fer una posada en comú? Sí? És la més gran de la divisió. El numerador sempre és el mateix. I com ho saps que és un terç? Molt bé. Perquè si tens una pizza, si sou 4 i la... Anem a escriure fraccions a la pissarra, vinga. Voluntaris? 3 cinquens. Sí, 3 cinquens. Molt bé. Una. Vinga, Núria. Quina? Un mig. Un mig, una meitat. Molt bé. Núria? 7 vuitens. 7 vuitens. Molt bé. Abans que res, quina diríeu que és la més gran? Marc, quina seria la més gran? Quina? Una meitat. Una meitat. Digues. 7 vuitens sobrepassa la meitat. Iam? 7 vuitens... Perquè 4 vuitens
és la meitat i 7 vuitens sobrepassa la meitat. Si tu ho fas amb 8 tens, la meitat és això. Això són 4. Però si en fas 7... En fas més falta un. Falta un per arribar a la meitat. Això és més gran que la meitat. Vale. La meitat seria això i és més gran. Però què més dona que sigui més gran? Menja un pizza. Per això. Ens ha preguntat quin és més gran, o sigui que no és, la, no és una meitat, perquè el 7 vuitens és més gran. Ah, bueno, vale. Si no hi ha vuitens, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7...